Puigcerdà, afortunadament, portem 2 anys que les qualificacions són molt bones, tant pel que fa a la mitjana de notes com el que fa al percentatge d'aprovats. L'any passat, si no em falla la memòria, vam ser com a comarca, el que passa que en el nostre cas comarca i institut coincideix perquè som l'únic institut de la comarca de la Cerdanya, crec recordar que vam ser la 5a nota a nivell de Catalunya. Per tant, estem molt satisfets. I també l'any passat els resultats van ser doncs, molt bons, extraordinaris. Fonamentalment, això es deu, podríem dir-ho, que hem tingut aquest any i l'any passat 2 molt bones promocions d'alumnes. Nosaltres som un institut que no som gaire gran, els nostres resultats a vegades no són prou significatius. Si tens una promoció molt bona, pots estar al capdamunt, i si tens una promoció d'alumnes mediocres, diguem-ne, acadèmicament, doncs pots tindre uns resultats pitjors o dolents, diguem-ho així. Però bueno, els 2 darrers anys, francament, estem molt satisfets perquè els resultats de les paus han estat, vaja, gairebé, jo diria que excel·lents. Han passat, minoritari i no s'oferta a tots els instituts. Només hi ha uns quants arreu de Catalunya on els alumnes poden anar a cursar-lo. I en quant a cicles formatius, la nostra oferta sí que és molt petita, és molt minsa. Tenim 3 cicles formatius, el d'esports que anomenem nosaltres, l'administratiu i el sociosanitari. La raó que tinguem una oferta tan reduïda és perquè tampoc no tenim matrícula, francament. Nosaltres cada promoció podem tindre 30 o 40 nanos fent cicles formatius. Clar, això només ens permet poder oferir 3 famílies de cicles formatius. Ens agradaria poder ofertar més, però francament l'administració tampoc ens els concedeix perquè no tindríem una suficient matrícula. Clar, si no s'arriba a un mínim, lògicament l'administració no fa una despesa de professorat, etc., per donar classe a 3-4 nanos. Lògicament hi ha d'haver com a mínim 10 nanos matriculats. I per aquesta raó la nostra oferta és bastant, que en aquest cas sí que és reduïda, però no es pot aixecar en aquest cas o no es pot acusar ni l'administració ni nosaltres perquè és per una qüestió purament demogràfica. No hi ha prou alumnes i aleshores ofertem el que podem, que són 3 cicles. S'ha de dir que els nostres alumnes d'aquí a la Cerdanya, si aquests 3 cicles no els interessen, tenen l'opció d'anar a la Seu. Vamos a empezar papeles y todo. Diego y lo...